Bon vespre, pels qui no es conegui, mos conegui ja ho sap, pels qui no, no tots som el grup de música d'Elles del Convent. I bueno, hem vingut aquí a tocar-vos un poc, esperant que passeu una estona molt agradable. Bueno, primer de tot, avui és la nostra primera ballada, val? Així que no tingueu molt en compte les Sí, veus, és que tenim un amic de Managua tota la vida. Sí, vale. I la neta de la meva tia Bueno, ara hem fet la primera i molt agraïdors. Bueno, al final no canta i ara érem en el cumpleaños de la cosineta. Ve una nyeta i em diu, anem a veure Vall de Bot i dic, ai, ja ve. Hi ha qualcú que no ha pogut. I dona Cati. No, sí, però no sé què ha passat. Diuen, al final no he de cantar, no sé. Ja està. Però bueno, Bueno, pues mira, Beníssim. a tot el món d'aquí, a veure l'home, què fa? menys hi balla la gent. Oh. Vinga. Foc m'enyorances que mai no fa flomada d'una mà que tens allà que encara ningú en sap res que encara ningú en sap res foc m'enyorances. Ja no hauré de menester, ja no hauré de menester molta doble recordança que a mi em basta ensenyorança dels temps que tot sol viuré, dels temps que tot sol viuré, ja no hauré de menester. Fora lluny d'ací, que estem fora lluny d'ací, que l'alegria em pot dar, que demà l'espera, perquè mai no ha de venir, perquè mai no ha de venir, que fora lluny d'ací. Faig enrere, que parlar amb vos faig enrere, remenat i no sé com, deis bona nit a tothom, i a mi passa sa darrere, i a mi passa sa darrere, que parlar amb vos faig enrere.